Bona tarda a tothom. Bé, nosaltres no entrarem en el fons, moltes coses ja s'han dit. Nosaltres ja simplement enumerarem alguns punts, alguns elements que no ens fan massa el pes i les reflexions que l'acompanyen d'aquest pacte que avui presenten. Per començar, cal dir que nosaltres, assabentar-nos de les particularitats del pacte, fins i tot doncs, de quina cartera tindrà el senyor Pere Soler pels mitjans, és una pràctica que no ens agrada, segurament no li agrada a ningú, però a nosaltres no ens agrada gens ni mica. Ens hagués agradat doncs, conèixer els detalls tant de la cartera com de la nova gestió de comissions informatives, etc., amb més detall abans d'entrar aquest ple. El que vam saber és que el senyor Pere Soler entrava a govern, cosa que diguéssim que es podien sumar després dels pressupostos, i això ho vam saber amb junta de portaveus, però després diguéssim totes les altres informacions doncs, les hem hagut de conèixer per la premsa. També ens agradaria conèixer doncs, aquest pacte d'estabilitat. Vostès han dit que en qüestions locals, però vostès ja saben que nosaltres es mantem molt sovint el pensa globalment i actua localment, per tant aquestes qüestions locals en què diguéssim, es concretaran exactament. També ens assumem una mica la queixa de les 6 tinences d'alcaldia, ens semblen masses. Els ajuntaments on governem nosaltres 6 tinences d'alcaldia, em penso, m'arrisco, diria que no n'hi ha cap, però si n'hi ha molt pocs, un o com a molt un, que ara tingui en ment, ens sembla que està sobredimensionades les tinences d'alcaldia i que per tant doncs, no eren necessàries. Per altra banda, la cartera tan buida que es presenta en aquesta tinença, que és la que en principi doncs, agafa el senyor Pere Soler, no l'acabem d'entendre. Ocupació i contactes comarcals ens sembla un pes lleuger per a una tinença d'alcaldia i no sabem si efectivament doncs, cal un 75% de la jornada per aquestes que ocupació depenia d'una altra, diguéssim, d'una altra àrea, era un element més, i contactes comarcals fins al moment ni existia com a tal, com a competència. Entenc que es feien, segurament, però com a tal doncs, no existia. Per tant, tampoc no l'acabem massa d'entendre. És una paradoxa de la vida o una certa justícia poètica que el senyor Soler, que tan amargament es va queixar del número de comissions i que va explicar en diverses ocasions que li semblava que estaven fetes a mida perquè els diferents grups municipals poguéssim assistir al mateix nombre de comissions, avui sigui ell qui estrena un tratjo fet a mida en aquest sentit. I finalment ens assumem a la preocupació de com afectarà aquest pacte el compromís en el referèndum d'aquest consistori. Per moltes coses que ja s'han dit, per les mateixes declaracions del senyor Pere Soler, però fins i tot perquè qui va venir a reblar el pacte, ara fa uns quants dies que el senyor Miquel Iceta, era un senyor que, no sé si recorden, va fer unes declaracions en què deia que de plebiscitàries també n'hi havia l'Alemanya nazi. Per tant, nosaltres, en aquest context del pensa globalment però actua localment, tenint en compte que tenim un referèndum d'aquí uns quants mesos i que l'Ajuntament haurà de prendre decisions locals vinculades amb decisions, evidentment, nacionals. Què farà l'equip de govern quan haguem d'obrir els espais municipals on ens haguem, diguéssim, d'involucrar tot el consistori? Són preguntes que ens passen pel cap i les formulem tranquil·lament, sense acritud. Nosaltres estem decebuts, efectivament. No creiem que per governar una ciutat faci falta un búnquer de governabilitat. Ens sembla que no fa falta. Ens sembla que es poden arribar a pactes puntuals. Ens sembla que nosaltres hem sigut honestos i quan hem pensat que els pactes puntuals estaven ben fets i aportaven coses a la ciutadania, ho hem dit, com ho vam dir amb el pacte de pressupostos, que ens semblava que aportaven coses diferents. Ens sembla que les passades eleccions la ciutadania santcugatenca no va voler que hi hagués una majoria búnquer, sinó al revés, va voler que hi hagués una oposició diversa i que una oposició que pogués, en la unitat d'acció, amb els temes en què pogués trobar l'acord, doncs fer propostes, per què no? Doncs sí, de govern també. Molts exemples d'aquests n'hem tingut en aquest any i mig, si escaig. La comissió del cànnabis, la comissió informativa de Teico, la comissió del PGM, la comissió de treball del ROM, del reglament de participació ciutadana, la de l'aigua, els consells de barri. Ens preguntem què passarà a partir d'ara. Tornem a una era de blindatge i de passar el ribot, que l'altre dia em van corregir a la tertúlia, no és passar el rodet ni el rodillo, és passar el ribot. Esperem que no. En tot cas, estem francament decebuts amb aquesta decisió i esperem doncs, que no es torni a un búnquer de governabilitat i no sigui aquest l'objectiu del pacte. Moltes gràcies. Gràcies.